El nostre grup de recerca, que es diu Urgències, Processos i Patologies, precisament fa referència a aquests dos aspectes de l'àmbit assistencial en la medicina d'urgències. Per una banda, el procés en si, perquè l'atenció al malalt urgent és una atenció que sempre és temps dependent i, per tant, investigar envers com es fan aquests processos, intentar millorar-los per millorar la qualitat i els resultats finals de l'assistència és molt important, i patologies perquè nosaltres fem recerca en determinades patologies, determinades malalties que són freqüents en l'àmbit assistencial de la medicina d'urgències i emergències des de la perspectiva del que es fa o com s'analitza o com es tracten els malalts en aquests primers moments en malalties que són d'expressió aguda. Pel que fa referència a les línies específiques de recerca, en tenim diverses, liderades per experts investigadors en cada una d'elles. El nostre grup va ser pioner a Espanya a posar en marxa la recerca des de la perspectiva de la medicina d'urgències. Nosaltres fem esment o fem investigació en aquestes primeres hores de malaltia del malalt i, per tant, la nostra recerca és complementària amb la que fan altres companys d'altres línies d'investigació de l'IDIVAPS. Només per citar-ne algunes, nosaltres tenim línies específiques de recerca amb arrítmies, la fibrilació auricular, amb insuficiència cardíaca aguda, amb intoxicacions, especialment intoxicacions generades per drogues, amb infeccions, especialment l'asèpsia i el xoc sèptic. Tenim una línia de recerca ara més recent en urgències ateses amb malalts geriàtrics, que és un camp en expansió en aquests propers anys i, per tant, creiem que amb tot això fem una recerca molt completa i molt global pel que fa al tipus d'atenció que es dona aquí en els serveis d'urgències, i ho fem també des de la perspectiva no només hospitalària, sinó també en aquells processos prehospitalaris que es produeixen en la medicina d'urgències abans d'arribar a l'hospital.